El segon incendi consecutiu a la planta de Reciplaça en 11 dies, justament a la zona on s'amunteguen els residus que no es poden reciclar, són d'eixes coincidències sorprenents que cal investigar a fons. Ara tenim un problema amb els residus d'esta planta, però ja em va avisar en setembre de 2012, quan Alberto Fabra col·locava la primera pedra de la futura planta de transformació en combustible derivada dels residus, el famós CDR, que ningú anava demanant i assumir eixe CDR. Ara el temps es dona la raó i la planta valorada en milions d'euros no ha començat a construir-se perquè ningú demana aquest combustible. Tot el que té que veure, curiosament, amb els residus es pensa sempre més en generar negocis, per a de sempre, que no en solucionar problemes. I cal recordar com els casos de corrupció de Brugal, per exemple, naixen sempre des de la gestió de residus. Així també hi ha molt que investigar, com per exemple qui està darrere d'esta UTE, si hi ha cap empresa també esquitxada per la corrupció, o perquè es produeixen d'aixòs incendis de fortuïts de manera selectiva.